i nova denúncia dels agricultors, esta vegada contra els operadors comercials. A Basatja els acusa de pagar més diners pels cítrics a qui els cull i, per contra, mantindre preus més elevats quan els venen als grans distribuïdors, als supermercats. Resultat, tant agricultor com consumidor de nou acaben perjudicats en este mercat estem aportant documentació, informes, i avui el resultat és que en el camp no es paga la taronja i el consumidor l'està pagant ben cara. Amb les dades publicades per la Comissió Europea i com poden veure en este gràfic, els preus de la taronja a Espanya que reben els operadors comercials i la gran distribució s'han mantingut estables des de gener d'enguany. 0,95 95 euros el quilo de la taronja. En canvi, els intermediaris han pagat un 40% menys als llauradors i han incrementat el preu als consumidors un 15%, segons denuncia Ava Asatxa. Demanen a l'administració que investiguen per què es produeixen aquests abusos. És un exemple més de que en la cadena alimentària hi ha un abús de poder en les negociacions entre els labors de la cadena i, per tant, les administracions han d'iniciar un procés d'investigació de què ha passat en aquests preus. Ava Sacha ha acusat diverses veus del sector citrícola, sobretot la part comercialitzadora d'atiar una campanya d'entrada massiva de taronges de països tercers per a enfonsar els preus. I segons les dates del Ministeri d'Agricultura i de la Unió Europea de tercers països en la mateixa fecha que l'any passat n'hi ha menys importacions. Què ha passat? Quina estratègia han dirigit per a tirar els per terra? A punt s'ha posat en contacte amb els operadors comercials per a conèixer la seva versió i han declinat fer cap declaració. Ava Asatxa demana que l'Agència d'Informació i Control Alimentari que depèn del Ministeri d'Agricultura investigui i sancioni contractes de compra-venda de cítrics que es facin per davall dels costos de producció.